El massís dels Ports, a mi m'agrada explicar-lo, que va del riu Ebre a Morella i de Vallderrobres a la Sénia. Si feu este rectangle imaginari, aquí dins tenim los Ports. Val? Un gran massís muntanyós que avui no podem explicar, que us convidem a vindre a gaudir-lo de la forma més sostenible, que es fent senderisme, coneixent les plantes, coneixent els animalets, i val la pena reivindicar. Thank you.